El cèntric espai cultural ha acollit el concert de Nadal que ofereix la Coral o Llobregat de les Flors, un acte que comença a ser tradició per aquestes dates amb motiu de celebració de les festes nadalenques. Una coral que està composada actualment per 35 membres i que acomiada un bon any on es pot destacar l'actuació a la Sagrada Família. El 2013 s'acaba, però ja tenen nous reptes per aquest 2014. Bueno, seguir como hasta ahora vamos, intentar ser lo máximo posible de cantaires, mejorar lógicamente en la voz, en las actuaciones y sobre todo intentar que la coral tanto infantil como juvenil pues se haga cada día más grande, que vengan más chavales. L'audició ha començat amb l'actuació de Sigrid Balladbó, en representació de l'Escola de Música, on ha interpretat dues peces amb el piano. Acte seguit li ha tocat el torn a la coral infantil i juvenil, totes dues dirigides per la directora Joana Campos. I la cloenda ha estat a càrrec de la coral Lo Llobregat de les Flors, interpretant 11 peces, algunes d'elles relacionades amb aquestes dates com Santa Nit o Fum Fum Fum, entre d'altres.